Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. El petó del Xana. Aviam, la Jan? Sí. L'Asra? La Claire? La Lola? Sí, i recí. Ah, M'estàs dient que has sortit amb totes les noies de tercer? amb totes menys la Heidi Klinger. És per diversió o per batre un rècord? Res d'això, només busco l'amor de debò. Mireu qui hi ha aquí! Si és l'Ulric. Et buscava? Vols anar al cine amb mi aquesta tarda? No ho sé, depèn del que faci. Jo volia anar a veure una aventura al tròpic. Ah, no, és un pal de pel·lícula i ja l'he vista, em sap greu. Oh. Ei, si vols vinc jo amb tu. On? A veure la peli. Que bé! Au, vinga, anem-hi! De veritat? Ni boja! Oh. És veritat que has vist una aventura al tròpic? I què més? Prefereixo estudiar per un examen de mates que anar al cine amb la Sissi. Em fas fàstic extern. Et deus pensar que ets molt espavilat, oi? Doncs jo t'esborraré aquest somriure de la cara. Ah, sí? I què esperes, doncs? Esborra mal. Ui, això deu fer mal. La gelosia et fa perdre la xaveta. Què? He dit que la gelosia et fa perdre la xaveta. Sí, i l'amor fa que la gent sembli idiota. En fi, me'n vaig, m'espera l'Aelita. Li he de donar els meus croissants. Li encanten amb la xocolata desfeta. Què acabes de dir de l'amor? Que fa que la gent sembli idiota? Sí, i en aquesta regla no hi ha excepcions. Parlant d'amor i xocolata calenta, m'he d'afanyar que he quedat amb la Heidi. També li donaràs els croissants? Sí, home, que vols que em mori de gana o què? Bon dia, Jeremy. No has vist pas l'Ot? Em va prometre que esmorzaríem junts. No! Has vist això? No m'ho puc creure! Yumi, no tens pas les respostes correctes de la prova de mates d'ahir. Ostres, tu! Sort que m'he rentat les dents aquest matí. Jeremy, em pots dir per què m'has fet un petó abans davant l'Ot? Però què t'empatolles? Quin petó? Aelita! Però... què he fet jo, Hola, nois. Em podeu fer una mica de lloc? Per què no vas a seure amb la Heidi? Està tota sola. Escolteu, no sé si això és una broma o què, però us asseguro que jo... Tio, em pensava que érem amics i jo un amic no l'apunyalaria mai per l'esquena a casa nova. Però què... Ja no et deu fer falta el croissant, oi? Ja ens veurem. Hola, nois. No, Ulric, que bé que et trobo. En vols saber una de bona? Agafa't fort el croissant. La Yumi surt amb en Matías Borel. Què? Bon dia a tothom. Gràcies, Ulric, ets un sol. Què? És simpàtic en Borel, oi? Sí, Déu-n'hi-do. Per què? I els fa bé els petons? Què? No en tinc ni idea, jo. Para de fer-te la innocent, sisplau. T'he vist, Yumi. Ei, però sí...
Ja saps la notícia, tu? Resulta que surto amb en Matías Borel. Que bé, doncs jo em faig petons amb la Heidi Klinger. Ja ho veus. Ex, vols un croissant? No, no tinc gana. L'Ulrich no sortirà mai amb tu, ho ha dit, jo l'he sentit, t'ho juro. Ei, mira qui ve, precisament. Pregunta-li tu mateixa. Mira! Deies alguna cosa, Hervé? No entenc com s'ho fa. Què té ell que no tingui jo? Ho té tot, menys els grans a la cara, esclar. Què? Ho repeteixo si t'atreveixes. Hola, Yumi. Fa bon dia, Molt bé, avui ens toca parlar de les causes que van provocar la Primera Guerra Mundial. Va esclatar a Sarajevo Aelita, l'any podem parlar? 1914 Som a classe, després de ara. l'assassinat de l'arxiduc Francesc Ferran d'Àustria. Però les causes què principals li de has la fet guerra un petó a la s'han Heidi? raons No li he econòmiques, fet cap petó a la Heidi. Sisplau, que t'he vist. Mira, no està gens bé, això que li has fet a la... I tu què? Creus que està bé fer-li un petó a la Sissi davant de tothom per posar gelós a la Yumi? Què? Jo no li he fet cap petó a la Sissi. Jo també t'he vist. El que vull saber és quin any va morir Gallieni, el governador de París. Què passa? No ho sap ningú? Ulrich. Quin any va morir Gallieni? Doncs va morir l'any de la seva mort, no? Stern, què hi fas aquí? Hauries de ser a classe, ara! Ah, Yolanda, ets tu! Com va això? Ei, Aelita! Jeremy, volies parlar amb mi? Sí, podríem parlar de tu i d'en Nicolà. Què? Si fa tan bé els petons com els exàmens de mates, deu ser brutal. Però què t'emboliques? Jo no li he fet cap petó a en Nicolà. Que li facis un petó, el tio més burro del col·legi passi, però que a més ho vulguis negar ja no. Jeremy, sisplau, confia en mi. És increïble. Em deixes en ridícul davant de tothom, m'enganyes i encara vols que confiï en tu? Per què m'ho has fet, això? M'has decebut molt, Aelita. No t'imagines fins a quin punt. El Shanna! T'ho juro, no li he fet cap petó. Què? El Shanna ataca! D'acord, ens trobem al parc. Hola, sóc l'Aelita. Deixo el missatge. Escolteu, ja sé què ha passat. Tot això dels petons és una maniobra del Shanna per... Au, no diguis ximpleries. Ell no ens pot pas dominar. Ja ho sé, això. Però també sé que jo no li he fet cap petó a la Heidi, o sigui que per algun lloc hi ha d'haver un clon d'en Jeremy Belpois. I un de la Yumi també. Sí, i no et descuidis el clon de l'Ulrich. Sí, i si no estic equivocat, sospito que es tracta d'un sol clon polimorf. Un clon poli què? Un clon polimorf, Ot. Un ésser que pot canviar d'aspecte a voluntat. El Shanna ens deu haver enviat un espectre que pot assumir la forma de qualsevol de nosaltres. Però per què? Perquè ens barallem entre nosaltres. Divideix i venceràs. Aquest Shanna és molt llest. No com nosaltres. La tia t'ho ha dit, la gelosia et fa perdre la xaveta. I tant, però no és res que no puguem resoldre a l'Ioko. Per cert, i l'Aelita? Se n'ha anat, i tot per culpa meva. Molt bé, bravo. I ara què fem, Em sembla que sé on és. Aelita! Jeremy, Em sap greu, perdona'm pel que t'he dit. no estàs enfadat amb mi, segur? No, ja he descobert què ha passat. El Shanna ens ha enviat un espectre polimorf que canvia d'aspecte a voluntat. Llavors, tu no li has fet un petó a la Heidi? No. Va, som-hi. Hem d'anar a la fàbrica i de pressa.
No estàs gaire enfadada amb mi, oi que no? Au, corre! Aelita! Jeremy, però... No, és el Shanna. Et vol enganyar, és un clon meu. No li facis cas. El Shanna és ell, Aelita. Aviam, si no ho he entès malament, un d'aquests dos és un clon politó del Shanna, oi? Un clon polimorfot. Sisplau, Aelita, confia en mi. No li facis cas, el Jeremy de veritat sóc jo. Que no ho veus? T'he fet un petó. Exacte. En Jeremy no m'hauria fet mai un petó, així no. No toquis, em sents? Pressa, hem d'anar a la fàbrica. Comenceu a passar, deixeu-me a mi. Ei, això no s'hi val, en Jim és massa gros. Aneu a la sala d'escàners. Inicio el procés de virtualització. Transfereixo la Yumi. Transfereixo la Aelita. Transfereixo l'Ulrich. Escaneixo la Yumi. Escaneixo la Aelita. Escaneixo l'Ulrich. Virtualització. La torre no us queda gaire lluny, direcció nord-nord-oest. És allà, passat el pont. Ei, Shanna, si tant t'agrada canviar de personatge, per què no et transformes en un d'esquifit per variar? Oh, no, en aquest no, el conec molt bé, aquest. És petit però dur de rosegar. Corre més! Aelita, tu ves a la torre. Ja els aturarem. Ja ho he dit que era dur. Yumi, tens una taràntula al darrere! Ja et falta molt poc! Super Sprint!
Ulrich! Canviem de monstres? Molt bé, d'acord. Tu i jo sols. Yumi, m'espots a les 6! T'envio el superplat. Tot teu. Gràcies, Jeremy. Ulrich, darrere teu! M'espots! Yumi! Aelita, afanya't! Ja gairebé hi soc. Jeremy! Estic atrapada! Què li passa a l'ascensor? Ulrich, la medusa ha agafat l'Aelita. Deixa estar els monstres ara. Ei, què et penses, que els hi puc demanar temps mort? Estàs bé, Yumi? Jeremy, envia'm la supermoto. De seguida. No pateixis, l'alliberarà. Molt bé, Puli, com et diguis, ara et politransformaré jo. Que bé. Desvirtualització. Jeremy, es pot saber a què jugues? Jeremy, contesta'm, sisplau. Jeremy! Super Sprint! Què li has fet? Yumi! Ot, ajuda'm, és el Shana.
No et deus creure aquest clon polimorf, oi? Fot, què fas, tros d'idiota? Que no veus que la Yumi sóc jo? Sí, ja, què et penses, que encara em mamo el dit? Compto fins a 3 i et trenco la cara. 1, 2, 3, ja! Jeremy, corre, desperta't! Ulrich, afanya't! A l'Aelita gairebé ja no li queda memòria. Tu, que ara dius passat, deixa-la anar. Aelita, estàs bé? Aelita! Tranquil, estic bé. Ai, em penso que no anem bé. Molt bé. Aelita, corre! Torre desactivada. Ai, de debò t'ho agraeixo molt. Però ja saps que estic promesa i que em casaré aviat. Sí, ja ho sé, però llavors... Per què m'has fet un petó? Un petó? Jo? Sí. Vols dir que no estàs malalt? Au, deixa'm que et posi el termòmetre, que em penso que tens febre. Com has sabut que era jo, la de veritat? Per què m'has dit tros d'idiota? El Xara no m'ho hauria dit mai. Em respecta massa per insultar-me. No, no és per això. El que passa és que el Shannon et coneix tan bé com la Yumi. Jeremy, et faria res venir un moment? Vull comprovar una cosa. No et fa res, oi? No, esclar que no. Comprovar què? Sí que ets tu. Ei, Jeremy, torna a la Terra, tio. En fi, confiem que el Xana ens deixi en pau una temporada. En Jeremy trigarà a recuperar-se d'aquesta. Nois?